degustació de l'edat de pedra al celler de Can Roca ha estat l'espectacle que ha obert la 22a edició del Temporada Alta aquest passat dimecres, dijous 3 d'octubre, en un teatre municipal de Girona, ple a vessar. A les portes de l'Ajuntament, l'alcalde de Girona, Carles Puigdemont, ha rebut els consellers de Cultura, Ferran Mascarell i Territori i Sostenibilitat, Santi Vila, per assistir a l'espectacle inaugural d'un festival que ja és un referent internacional. En aquest primer espectacle tampoc hi ha faltat una àmplia representació de la societat civil i política gironina, així com els aficionats al teatre i fidels a la cita. Aquesta representació inaugural, dirigida per Joan Oller, ha repassat a través de textos literaris de totes les èpoques la importància del menjar. Actors com Àlex Casanovas, Rosa Novell o Montserrat Carulla han posat veu a fragments literaris on la cuina n'és la protagonista. En definitiva, el Temporada Alta ha aixecat el taló en una bona taula i ho ha amanit amb una deliciosa literatura i fins al 8 de desembre. Al principi va ser foc. Aquesta petita flama va canviar la història de la humanitat.